tal? Molt bon dia. Avui, dins dels actes de Setmana Santa, que la Federació de Cofradies de Vinaròs, junt, com sempre, en l'Ajuntament del nostre poble, s'organitzen. La veritat és que després d'aquest parell d'anys, el tornar aquí a l'auditori que tenim i poder fer una vegada més l'exposició per a que totes aquestes cofradies puguen tindre exposats tot el que els pertany i donar-se també a conèixer. És una mica millor, tant els d'aquí, de Vinaròs, recordar-los, com a la gent que vindrà de fora, o ja pugui estar aquí. La veritat és que ens il·lusiona moltíssim, amb la qual cosa, la veritat, moltes gràcies i, com sempre, als mitjans de comunicació per a difundir esta Setmana Santa, que és tan nostra. Moltíssimes gràcies. Per mi és un plaer tornar després de 2 anys en aquesta inauguració d'aquesta representació de, diguéssim, obres i miniatures de lo que és la Setmana Santa de Vinaròs, que tant goig fa de veure i tornar a gaudir de nou després d'aquests 2 anys, ni més ni menys. I d'aquí convido a tota la gent, tant forastera com de la ciutat, per a que pugui tornar a admirar tots aquests passos, totes aquestes representacions, estandartes i les miniatures, que són una representació en un indret molt menut per lo que és l'extensió de lo que és la Setmana Santa i per poder gaudir després de tot el que són els actes d'aquesta Setmana Santa de la nostra ciutat de Vinaròs. Moltes gràcies.